Com a senyor alcalde, des d'ací al mig de la plaça, te dic, no te quedes a casa i vine a gaudir de les 16 jornades gastronòmiques de l'Olla de la Plana, als 18 restaurants que participen, i ja saps, en l'Olla de la Plana, quasi tot és carabassa, verdures, llegums i de carn ni poc ni massa. A mi m'agrada tot de menjar, sabeu? Especialment el de calent. Jo soc un tio calent i l'olla de la plana me fascina. Però l'olla me recorda aquella cançó de cuando era pequeñito no cabía en la olla y ahora que soy mayorcito no me cabe en la cabeza no anar a les jornades de l'olla de la plana. Ja tenia ganes que arribaren les jornades, ja vaig al restaurant i dic, olla de la plana. Feu com vosaltres, ja aneu als 18 restaurants, en cada un el menú és un poc diferent. Mira, l'únic dia que no hem tastat olleta este mes, en Xipre, i mira, en Pafos van fer la pífia. I li he dit a Marcelino que a jugadors que porte restaurants, que només s'estaquen un plat d'olla, nosaltres ens mengem dos si cal i ja fem ayuno intermitente, no berenem i a hora de sopar, pues acá arrosseguem algo i si no, a dormir.